Home, s'hauria de dir que sí, tècnicament afectats, perquè no sortim, per tant sí que estem afectats, però també estem tranquils. Abans dèiem que érem el país de les vagues, però aquest país també ha resistit contra els silencis, no? I sense estat i contra l'estat ha fet resistir la cultura de la llengua catalana, òbviament, però el que no exclou és que és una denúncia òbvia, no?, de la censura, no?, i del silenci, que precisament pel projecte polític que representa la CUP és perquè s'aboquen tones de silenci, no? És a dir, perquè és un projecte rupturista, de ruptura democràtica amb Espanya i amb França, perquè és un projecte de transformació social profunda, perquè és un projecte que diu que el pare del president d'aquest país evadia, no?, impostos a Liechtenstein, perquè és un país que parla del frau i de l'estafa, un projecte que parla del país i de l'estafa i per tant no interessa als mitjans. Deia Ramon Barnils, jo deia amb una lucidesa i una anticipació que el temps ja ha donat la raó, que els exèrcits del segle XXI eren els mitjans de comunicació. Afortunadament, com a antídot, és que som del carrer i al carrer ens devem i la nostra campanya és boca a orella, barri a barri i pam a pam. I el que és un sensor social innegable, malgrat no ho vulguin veure els caps de redacció de les seccions de política, és que hi ha 400 actes de campanyes, 150 comitès i una il·lusió i una esperança i una generació d'expectatives que és enorme. Per tant, i l'altre que és trist és que mitjans privats que sempre han preconitzat que estaven contra la política de blocs acabin fent una política absurda, no?, de política de blocs, i a mi m'afecta com a periodista també, ho dic, no? O sigui, els mitjans públics haurien d'informar en funció de l'interès informatiu, no en funció de quotes de poder partidàries. Eufòria mai, venim de lluny i venim de moltes derrotes, però sens dubte com un altre ascensor, en aquest cas demoscòpic, de que havent decidit un 13 d'octubre que la CUP concorria per primera vegada a unes eleccions al Parlament de Catalunya, en apenas 3 setmanes ja estem a les enquestes, 1,1, 1,8, 2,2 de vot d'intenció directa, amb unes expectatives molt bones i també amb una lectura, per les dades que tenim, també esbiaixada, és a dir, hi ha mitjans que no s'atreveixen a projectar, el que és relacionat amb l'altra pregunta, el que no és de rebut és que La Vanguardia utilitzi l'enquesta del CEO i de sobte no només faci desaparèixer reproduint les dades del CEO al 0,3 que li pertocava a la CUP, sinó que a més deixi aquella gràfica en coixa, perquè falten 3 diputats. Vull dir, hi ha una clivella 69-71 per Convergència que no expliquen amb qui balla i resulta que si te'n vas a la font original i és una errada deontològica absolutament que no és acceptable. Però l'expectativa és bona i nosaltres l'objectiu estem convençuts que estem ara mateix en una forquilla que possiblement estem a les portes de tenir grup parlamentari propi, que és el que voldríem, que la unitat popular d'aquest país tingués un grup parlamentari propi i que aquest grup parlamentari operés com a cavall de Troia de les classes populars compromeses amb la llibertat política d'aquest poble, dels països catalans, i amb la màxima justícia per la majoria social que són les classes populars i treballadores. Segons l'enquesta del CEO, qui garanteix que no hi ha majoria absoluta de Convergència en aquests moments és la irrupció de la CUP al Parlament. I no només que el tercer diputat que obtindria seria un menys per l'expressió de l'espanyolisme d'aquest país, que és el PP. Per tant, en la lògica més purament electoral, on es vol reduir a vegades el vot útil de si entra o no si entra, diríem que la CUP entra. És que a més el sensor social que tenim nosaltres és que entrem. Jo crec que a mesura que avanci la campanya i segons també les informacions que tenim de les companyies habituals que fan aquests estudis començaran a donar l'entrada de la CUP, però jo m'aniria més enllà. Hi ha 2 elements més. És útil perquè és l'únic vot útil que el dia següent et garanteix que aquest vot serveix perquè la CUP seguirà al carrer i seguirà lluitant als municipis i a les comarques, com no fan la resta de partits polítics que estan instal·lats en els seus despatxos. Per tant, la CUP és un projecte de llarga durada. El 25N existeix, però existeix el 26 i és un projecte que va molt lluny i que, per tant, és un compromís, perquè la CUP acumularà forces, això està clar, tindrà bons resultats, si es tradueix o no en diputats, jo crec que es traduirà i no sóc jo, ho creiem col·lectivament. I la tercera és el debat. La CUP representa o significa la irrupció d'una veu política orfa avui al Parlament. Ningú parla de països catalans, ningú parla de transformació profunda de la societat i les desigualtats que viu el nostre país, ningú parla de superar el capitalisme i avançar cap a models cooperatius econòmics postcapitalistes i sobretot un tercer eix amb el que ens diferenciem de la resta de forces polítiques, que és la radicalitat democràtica. La CUP no és el que diu,
és el que diu, és el que fa i és el com ho fa, no? Amb assemblees d'unitat popular, amb els principis de democràcia cooperativa, una persona, un vot, sent una lupa i un fiscal de la corrupció, i això és el que va fer el Parlament. Primer, a aturar l'ofensiva neoliberal brutal, tant sigui no? O sigui, espanyolitzadora, neoliberal, i també de segrest de la democràcia, i segona, a dir que s'ha acabat el temps de tant de frau i de tanta estafa. Per tant, anem a intentar ser un dic de contenció, assumint que venim d'una derrota de les esquerres i que estem reconstruint l'esperança. Però el vot més útil per la transformació social d'aquest país i per la llibertat política d'aquest país és votar les candidatures d'unitat popular, més encara quan hi ha gent que és independentista fa 40 dies i hi ha un projecte polític que és independentista fa 40 anys, no? I aquest és, o sigui, dubtar de l'independentisme de la CUP és com dubtar de que el CNA de Nelson Mandela no estava contra l'apartheid, no? És un absurd, entre altres coses, no? I dubtar del compromís amb les classes treballadores d'aquest país és no conèixer la història de l'esquerra independentista dels últims 40 anys. Vull dir, un país lliure sense justícia no és un país, és una altra gàbia. Si és en l'àmbit de la territorialitat i de país complet, és obvi que és països catalans. Nosaltres seguim pensant que el gran espai de participació política és el teixit popular, és la societat civil, és el carrer i com deia bé la Montserrat Roig, la democràcia no s'aprèn al Parlament, s'aprèn a casa, s'aprèn a l'escola i s'aprèn al carrer. Per tant, davant la negació i l'oblit permanent dels països catalans, allà on sí que hi ha una ofensiva lingüística contra el català, on hi ha 80.000 xiquets que no es poden matricular en la seva llengua al País Valencià, on Bauzá està aniquilant de l'espai públic institucional el català, el que hem de fer és reteixir els països des de l'àmbit, sobretot, social i cultural, i en aquest àmbit de crisi socioeconòmic, també començar a vertebrar des de baix, no?, els altres països catalans que volem. I en l'àmbit, jo crec que tal com està l'ofensiva neoliberal, a primer s'atura el cop, o sigui, que deixin de guanyar, que deixem de rescatar la banca, i és el que més podrà portar la CUP en aquest cicle, que s'acabi el frau i que s'acabi l'estafa, i denunciar que el conseller d'Economia del 26 de novembre ja està escollit. L'escollirà Draghi, l'escollirà el Banc Central Europeu o l'escollirà la troica comunitària, perquè s'està negant, ens presenten unes eleccions formalment democràtiques i tothom nega que estem en un país tècnicament rescatat i econòmicament en fallida. I per tant jo crec que en primera instància és visibilitzar això, aquesta serà la primera aportació de la CUP, trencar el silenci, dir el país en què vivim és així, en aquest país hi ha 102 desnonaments cada dia, i a partir d'aquí intentar aturar, i sobretot una cosa en positiu, perquè després de tanta ofensiva neoliberal i del tsunami neoliberal que ha destruït o que vol destruir tantes coses, a nosaltres només ens queda construir, i la CUP no construirà des del Parlament, allò serà una altaveu de les classes populars, construirà des dels municipis, i ens queda construir una democràcia plena, social, política, cultural i econòmica.